En començat el dia amb ambient boirós, presència de núvols més abundants al sud de la Comunitat Valenciana i mirant directament cap al sud, cap al sud-est de la península, cap al nord d'Àfrica, des d'on una massa de núvols més compacta avança cap a nosaltres, o fa lentament, deixarà el cel ennuvolat ja a partir de migdia de cara a la vesprada al sud i no descartem que pugui deixar ruixats a partir de la vesprada durant la nit matinada i primera hora de demà. Són núvols que avancen del nord d'Àfrica i per tant pensem que podrem portar pluja acompanyada de fang. Es veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat, de matí més trencats, a partir de migdia, cada volta més compactes i avancen del sud cap al nord. Les temperatures mínimes, en haver estat el cel més ras esta passada nit, han baixat 1, 2, 3 graus. Les temperatures són més han baixat, ha sigut a les zones més interiors de Castelló, tota la zona del nord, des de la Tinença i Nifassà, passant per la comarca d'Esports, l'Alcalatén o l'Alt Millars, temperatures entre 6 i 8 o 9 graus. A les comarques més centrals, en punts de l'interior de València i d'Alacant, temperatures que han estat entre 10 i 13 graus, i en punts de la costa també han baixat lleugerament les temperatures, 1 o 2 graus respecte als valors d'ahir, mantenint-se, això sí, valors suaus, les temperatures més altes al voltant dels 15, 16 o 17 graus. Un dia que avui començava amb ambient una miqueta boirós a les zones més centrals, amb núvols que avancen des del sud, les temperatures mínimes que apenas han patit variacions i les temperatures màximes que, no obstant la presència de núvols, podran pujar, sobretot en zones del nord, en punts de l'interior, mentre que es mantindran sense canvis o fins i tot baixaran al sud, o a partir d'aquesta vesprada els núvols seran més compactes, podran deixar algun ruixat de caràcter dèbil, sempre més probable que a última hora del dia, i sempre, probablement, vindran acompanyats de fang. Serà pluja bruta. Demà divendres, un dia que encara començarà variable i insegur, amb algun ruixat de distribució molt irregular, de molt poca importància, encara acompanyats de fang des del nord d'Àfrica, i a partir de migdia i de cara a la vesprada es trenquen els núvols i això afavoreix un ascens de les temperatures. Demà el notarem sobretot al sud, al centre i a l'interior de València. També lleugerament pujaran en punts de la costa les temperatures per apenes 1,2 graus. I de cara al cap de setmana, el cap de setmana començarà estable i calorós, amb presència d'alguns núvols en dissabte, difícilment podrà quallar alguna tempesta a les zones de muntanya del nord de Castelló. Diumenge, temperatures sense massa canvis després de l'ascens de dissabte, te poden baixar lleugerament i paren atenció a les tronades que diumenge de vesprada es poden formar a les zones de muntanya de la meitat nord de la comunitat. I sembla que aquesta serà la tònica per a la recta final del mes de maig, perquè dilluns també, comencem la setmana i acabem el mes de maig, amb probabilitat de tronades en punts del nord i de l'interior.